El Sant Rosari. Pel senyal de la Santa Creu, dels nostres enemics allibereu-nos, Senyor, Déu nostre. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Senyor meu Jesucrist, Déu i home vertader, Creador, Pare i Redemptor meu, per ser vos qui sou bondat infinita, i perquè us estimo sobre totes les coses, em pesa de tot cor d'haver-vos ofès. També em pesa perquè em podeu castigar amb les penes eternes de l'infern. Ajudat de la vostra divina gràcia, proposo no tornar mai més a pecar, confessar-me, esmenar-me i complir la penitència que em serà donada. Amén. Obriu-me els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Misteris de glòria. Primer misteri, la resurrecció del Fill de Déu. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació. Ens lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Segon misteri, l'ascensió de Jesús al cel. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos.
beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Tercer misteri, la vinguda de l'Esperit Sant. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació. Ans lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia.
El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Quart misteri, l'Assumpció de Maria al cel. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salve Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Cinquè misteri, la coronació de Maria com a Reina i Senyora de cels i terra. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes,
així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació. Ens lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Déu vos salva, Maria, plena de gràcia. El Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, oïu-nos. Crist, oïu-nos. Crist, escolteu-nos. Crist, escolteu-nos. Déu Pare Celestial, Tingueu pietat de nosaltres. Déu Fill Redemptor del món, Tingueu pietat de nosaltres. Déu Esperit Sant, Tingueu pietat de nosaltres. Trinitat Santa, un sol Déu. Tingueu pietat de nosaltres. Santa Maria, Pregueu per nosaltres. Santa Mare de Déu, Pregueu per nosaltres. Santa Verge de les Verges, Pregueu per nosaltres. Mare de Crist, Pregueu per nosaltres. Mare de l'Església, Pregueu per nosaltres. Mare de Misericòrdia, Pregueu per nosaltres. Mare de la Divina Gràcia, Pregueu per nosaltres. Mare de l'Esperança, Pregueu per nosaltres. Mare Puríssima, Pregueu per nosaltres. Mare Castíssima, Pregueu per nosaltres. Mare Virginal, Pregueu per nosaltres. Mare sense corrupció, Pregueu per nosaltres. Mare Immaculada, Pregueu per nosaltres. Mare Amable, Pregueu per nosaltres. Mare Admirable, Pregueu per nosaltres. Mare del Bon Consell, Pregueu per nosaltres. Mare del Creador, Pregueu per nosaltres. Mare del Salvador, Pregueu per nosaltres. Verge Prudentíssima, Pregueu per nosaltres. Verge Venerable, Pregueu per nosaltres. Verge Predicable, Pregueu per nosaltres. Verge Potent, Pregueu per nosaltres. Verge Clement, Pregueu per nosaltres. Verge Fidel, Pregueu per nosaltres. Mirall de justícia, Pregueu per nosaltres. Seu de la saviesa, Pregueu per nosaltres. causa de la nostra alegria, Pregueu per nosaltres. vas espiritual, Pregueu per nosaltres.
vas honorable, pregueu per nosaltres. vas insigne de devoció, Pregueu per nosaltres. rosa mística, Pregueu per nosaltres. torre de David, Pregueu per nosaltres. torre de marfil, Pregueu per nosaltres. casa daurada, Pregueu per nosaltres. arca de la nova aliança, Pregueu per nosaltres. porta del cel, Pregueu per nosaltres. estel del matí, Pregueu per nosaltres. salut dels malalts, Pregueu per nosaltres. refugi dels pecadors, Pregueu per nosaltres. consol dels emigrants, Pregueu per nosaltres. consoladora dels afligits, Pregueu per nosaltres. auxili dels cristians, Pregueu per nosaltres. reina dels àngels, Pregueu per nosaltres. reina dels patriarques, Pregueu per nosaltres. reina dels profetes, Pregueu per nosaltres. reina dels apòstols, Pregueu per nosaltres. reina dels màrtirs, Pregueu per nosaltres. reina dels confessors, Pregueu per nosaltres. reina de les verges, Pregueu per nosaltres. reina de tots els sants, Pregueu per nosaltres. reina concebuda sense pecat original, Pregueu per nosaltres. reina al cel assumpte, Pregueu per nosaltres. reina del Sacratíssim Rosari, Pregueu per nosaltres. reina de les famílies, Pregueu per nosaltres. reina de la pau, Pregueu per nosaltres. anyell de Déu que lleveu el pecat del món, Perdoneu-nos, Senyor. anyell de Déu que lleveu el pecat del món, Escolteu-nos, Senyor. anyell de Déu que lleveu el pecat del món. Tingueu pietat de nosaltres. Concediu, Senyor Déu, als vostres servents que frueixen de salut perpètua en l'ànima i en el cos, i per la gloriosa intercessió de la benaurada sempre Verge Maria, siguin ara alliberats de tristesa i gaudeixin sempre l'alegria eterna del cel. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Amén.